Molt bé, doncs et farem 5 preguntes. Vinga. I has de respondre amb sinceritat. Demano, sisplau, una sintonia d'atenció. Amb honestitat has de respondre aquestes preguntes. Som-hi, Cristóbal. Vinga, anem amb la primera, amb un sí o un no. Creus que el Madrid guanyarà la Champions aquesta temporada? Sí. Florentino presentarà la seva dimissió aquest any? Una depèn de l'altra. No. És aquesta l'última temporada de Cristiano Ronaldo al Madrid? Sí. James i Bale són un fracàs com a futbolistes tenint en compte el que va pagar el Madrid? No. I per tancar, Zidane serà l'entrenador del Real Madrid la pròxima temporada? Com que depèn també de la primera, diré que sí, perquè he respost que sí a la primera. Algú vol comentar... Però hi ha tres que estan connectades, Cristóbal. Absolutament. Champions, Florentino i Zidane són tres preguntes que la resposta de les quals està connectada. Cristiano no consideres que estigui... En la seva continuïtat no va lligat a que es guanyi o no la Champions? No, no crec que tingui tant a veure amb això, sinó amb que Florentino consideri que és el moment òptim per vendre-lo o no i que tingui la possibilitat de poder invertir aquests diners en noves contractacions per la propera temporada. Jo crec que l'oportunitat ja la va perdre la passada campanya. I no sé si ara, amb 31 per 32 anys, hi haurà de nou ofertes multimilionàries com pretén que hi hagi. Que subjectiu és el futbol, eh? Jo les preguntes, el que hi ha respost, totes ho hagués fotut a la inversa. Jo la resposta del Madrid campió de Champions. Vull dir, jo actualment, el Madrid... Jo diria que és impossible que sigui campió de la Champions jugant com està jugant aquesta temporada. I et faré una altra pregunta. Si es trobessin Barça i Madrid a la Champions... Hòstia, jo el que vull. Veus amb possibilitats el Madrid d'eliminar el Barça de la Champions? Jo crec que des del Real Madrid preferirien trobar-se'l a la final. A la final. Jo crec que a doble partit n'hi ha més possibilitats que el Madrid surti mal parat, pel que comentava ara mateix l'Àngel, perquè jugant 180 minuts aquí sí que pot passar a facturar la diferència de cohesió entre ambdós equips i de joc, etcètera.